Tinc un quadre al menjador que emana tanta quietud, repòs i serenitat que em sento acompanyat amb la meva solitud. Quan tot just apunta l'alba sobre el mar mig abaltit, van sorgint com sentinelles les veles denses i quietes com la foscor de la nit d'un vaixell que du encesos un fanal a cada banda i s'acosta a poc un llum que és de color roig i l'altre d'un verd maragda. El sol, tot avergonyit, va sorgint per l'horitzó com una espalmeta encesa, enmig de la boira espessa, dormida com un infantó. I en una fràgil barqueta, un pescador matiner que ja du la pipa encesa saluda des de la proa el vaixell i els mariners. Amb el primer raig de sol ja s'ha despullat la barca de cobrellit i llençols, s'ha expulsat el darrer son i ja s'ha rentat la cara. Confiada va gronxant-se arran del vaixell seriós com mitja nou sobre l'aigua. No li té por, ni l'espanta, i fan parella tots dos. Els veig com van acostant-se sobre la quieta blavor fins que de sobte es paren sobre les aigües tranquil·les del quadre del menjador.